El primer és entendre com funciona la germinació d'una llavor. Com us hi fixeu, en aquesta varietat de cigró, que és el cigró negre, el primer que treu la llavor és una radícula, que és una primera arrel que absorbirà els nutrients que hi hagi en el substracte. I després anirà sortint la part vegetal. Després, quan es faci gran, el cigró serà així. Un cop tenim el recipient i tenim la mescla que hem fet amb el nostre compost, que ens donarà nutrients i el substracte que ens airejarà i ens permetrà un bon desenvolupament de les arrels de la plàntula, i hem fet tot el que hem de fer és sembrar la llavor. Per sembrar la llavor, una cosa que es pot fer és, per evitar haver de regar molt al principi, els primers dies, si tenim una llavor que és de mida mitjana a gran, per exemple, mongetes, llavor de carbassa, etc. Aquestes llavors les podem deixar 24 hores en remull perquè absorbeixin el màxim d'aigua i s'inflin. I després ens serà molt més fàcil que germinin. Si voleu saber quines són les temperatures de germinació i les èpoques de sembra i plantació, a la pàgina web d'Esporus, www.esporus.org, hi tenim publicades unes taules per tipus de cultiu, tota la informació necessària. La temperatura òptima, la mínima i la màxima perquè germinin, mar de plantació, els dies que triguem a germinar, etc. Una de les coses importants a l'hora de sembrar la llavor és que l'hem d'enterrar, però no massa. Val? El que farem és ficar la nostra mescla de substracte, la regarem una mica, la humitejarem, que quedi ben molla. Quan un cop està humida, agafarem les llavors, ja sigui les que hem posat en remull o seques directament, i la taparem més o menys la mateixa mida que la mida de la llavor. Si la llavor és una mongeta, per exemple, que fa un centímetre, ficarem un centímetre de substracte sobre que la tapi. Però si és d'enciam, que fa 2 mil·límetres, amb una fina capa de substracte serà suficient. Li tornem a fer una regada, la marcarem, com hem dit abans, per saber què hi tenim i quan vam fer la sembra, i llavors ja podrem anar mantenint aquesta humitat. Sí que és veritat que, com abans us hem dit, que era important que estiguessin tots els recipients foradats, està bé a sota tenir alguna safata, no molt ampla, amb un centímetre, una bandeja, una safata, algo que faci que l'aigua amb excés caigui però no es perdi. Val? I si, pel que sigui, en algun moment hem de marxar de viatge, marxem un cap de setmana, ara no és el cas, però si fos el cas que no poguéssim tenir cura del planter, el que farem és ficar un centímetre d'aigua, només, no ho deixarem submergit en un bol, però un centímetre d'aigua, perquè aquests dies que no hi som, per capil·laritat, la terra vagi absorbint aquesta humitat i mantingui la llavor humida. Bueno, si heu seguit aquests consells bàsics, amb això ja en tindreu prou per tirar endavant el vostre planter. Ara només cal que mantingueu aquesta humitat. Penseu que ara la primavera, amb un rec diari serà suficient, però a mesura que vagi fent més calor, potser requerireu 2 o 3 recs cada dia, d'acord? També penseu que el planter que fem a casa, com que el reguem només amb aigua, no hi tirem nutrients, arriba un punt que para el seu creixement i no creixerà més. Aquests 10-15 centímetres serà el màxim que aconseguirem. Però l'important del planter no és la part aèria, que és la part que mirem, sinó l'arrel. Veieu? Aquest pa de terra, aquí l'arrel encara no ha crescut prou, per això encara li falta aquesta setmana, 10 dies que us deia, però d'aquí, quan sigui suficientment gran, la planta no serà gaire més gran, però aquesta arrel cobrirà tot el pa de terra. Llavors és el moment de fer el trasplantament i no tindreu cap problema. Si hi ha un pa de terra amb unes bones arrels, independentment de la mida de la plàntula, quan feu el trasplant, s'us adaptarà molt bé i després a l'hort ja creixen molt ràpidament. Vinga, que vagi molt bé i que tingueu una bona collita.